donar una volta pel poble a recordar l'origen d'aquestes novel·les i l'origen de per què els vaig fer i què me va condicionar. Estem a la Fundació Joan Soler de la Pobla, un dels indrets de promoció de la cultura més important del poble, on em presentam alguns llibres meus. Aquí hi ha la secció d'escriptors poblers, és a dir, la Casa de Cultura s'encarrega de fer un seguiment de les obres que publiquem, els articles que publicam en els diaris i revistes, i es pot dir, és a dir, tot el que fa l'Ajuntament i la gent de la Casa de Cultura per la promoció de la cultura i la defensa dels escriptors del poble. I tot això va començar a entendre per Jaume Font, continua en l'actual consistori progressista, i tots els escriptors de la Pobla estan molt contents de la promoció que fan dels nostres llibres i la nostra feina literària i cultural. Ens trobam davant la casa del tresorer Clavera, un dels personatges de l'il·lustració mallorquina, nascut a la Pobla l'any 1760. Tresorer Clavera va ser un home d'idees liberals, fundador de revistes que defensaven la independència dels Estats Units d'Inglaterra, les idees de la Revolució Francesa. Ha influït molt en molts dels meus llibres, perquè ja sentia la seva història quan era petit, i per exemple aquest llibre que tenim, París, 1793, que parla de la il·lustració a França, entén de la monarquia borbònica del 1816. Se pot dir que tots aquests llibres, com La conspiració o aquest mateix, que va publicar el Tall fa uns anys, estan condicionats per aquests personatges com la Clavera. París, 1793, és un homenatge a personatges com el tresorer Clavera i altres il·lustrants mallorquins. Sense la cultura d'aquest meu poble no podria haver fet tot el que ha fet, perquè és d'allà on ha nascut i sent la terra que l'estira. Aquí estem davant ara l'institut del tresorer Clavera, que era l'institut on en aquell temps, als anys 60, vaig fer el batxiller. L'institut dels anys 60 s'havia fet damunt l'antic magatzem de Can de Robí. Per entendre-nos, Can de Robí era un lloc, també a la postguerra, va ser lloc d'internament dels presoners republicans que van venir a la Pobla en temps de la guerra. I part de ser on vaig estudiar, va ser on a la postguerra va estar una temporada el meu pare, presoner republicà, Paulino López, que va venir del front de Madrid, i va estar aquí internat, i va estar per aquesta plaça, i va conèixer ma mare, una Francisca Crispí de Can Barbera, que en certa manera li va salvar la vida, perquè jo ara molt mal menjar. Més que res, he vengut aquí a presentar aquest llibre, és a dir, que hem fet, aquí en duc dos, La Pobla i la història, temps i gent de la Pobla, que són una mica aquests dos llibres, els records, resumits, del que va significar la història de la Pobla, els costums de la Pobla, els personatges històrics de la Pobla en la meva formació cultural. Recordem que aquí de vora l'institut i de vora la plaça del Mercat, hi havia l'antic taller de cotxes de Can Ripoll. Aleshores, tota aquesta zona on jugàvem d'infants, on fèiem el batxiller, on coneguérem tanta gent, hi havia aquest taller. A Can Ripoll se reunien els hores baixes, jo era molt petit, els antics republicans, els antics presoners, venien a xerrar amb mon pare, amb el meu tio, a l'hora d'acabar la feina, feien el cafè, xerraven del camp de concentració, xerraven de la guerra. Jo va ser on vaig sentir les primeres històries de la guerra a Can Ripoll, mentre mon pare feia feina, pintaven, berenaven a l'hora baixa,
I moltes de les novel·les, Núria i la glòria dels vençuts, Estiu de foc, que va publicar Columna, l'Amagatall, que és la història dels presoners republicans, els republicans que se varen amagar en temps de la guerra perquè no els matassin els falangistes. Es pot dir que surten inicialment d'aquestes converses dels antics republicans poblers i peninsulars que pasturaven per la plaça del Mercat i pel taller de Can Ripoll. Condicionen i han fet que, en definitiva, pogués escriure les novel·les que he pogut escriure en quant a la recuperació de la nostra memòria històrica des d'un punt de vista literari.